Ràdio Ciutat de Badalona. La finalització o no de l'escultura homenatge a l'alcalde assassinat pel franquisme, Frederic Xifré, torna a posar sobre la taula, entre d'altres qüestions, la manca de sensibilitat escultòrica de la ciutat. I és que no és la primera vegada que Badalona encarrega una escultura i finalment no s'acaba instal·lant. Va passar amb una escultura homenatge als pescadors morts durant el naufragi el 1911, obra de la japonesa Toshiie Itabashi, i també amb la figura homenatge a Camarón de la Isla, que es va encarregar l'escultora badalonina Susana Ruiz. Per parlar d'això, ens acompanyen avui a l'estudi els escultors Pere Coll i també la mateixa Susana Ruiz. Què tal? Molt bon dia a tots dos. Com esteu? Bon dia a tothom. Pere Coll, a tu personalment t'han informat de manera oficial que no es vol fer aquesta escultura homenatge a Frederic Xifré? No, què va. Tinc tots els papers i tots els documents firmats. Ha passat inclús per intervenció. Està fet tot firmat per als diferents departaments. El pressupost fet. Inclús el pressupost, pot dir que no acabo d'entendre com està el senyor Batlle, com s'està referint al pressupost, perquè en primer lloc diu 100.000, no són 100.000. Crec que l'altre dia el ple va dir 90.000, no són 90.000. Són 79.000 euros. Amb una particularitat, que m'haig de fer càrrec de tot, transport, foneries, repassos, tot el que representa la peça l'haig d'entregar impoluta el dia que em diguin. De tota forma, sé que hi ha interès a parlar amb mi, però no acaben de trucar-me. Aquest és l'encàrrec que vas rebre. Aquest és l'encàrrec. Quin any? El 22, el juliol. El juliol del 22. Exacte. I l'encàrrec era de fer tot el procés de l'escultura des de principi a final. Tot en el contracte, el precontracte, perquè realment és un contracte de l'Ajuntament del Museu de Badalona, amb tot el pressupost fet, l'exregidora de Cultura i també amb l'associació de l'alcalde Xifré. És una reunió per decidir quin tema es fa. Jo tinc una escultura a Mataró dedicada a l'alcalde Abril, és la que fa peu a que em convidin a fer aquesta escultura, la idea els encanta, és una cadira amb forats, té una simbologia molt bona, a mi m'agrada molt l'impacte que dona, i se'm demana que faci aquesta cadira amb un gran avantatge, que és que nosaltres tenim la cadira autèntica de l'alcalde Xifré. Això s'ha de mullar, repassar, preparar, o sigui, això per l'agost del 22, començo a preparar, a mirar, de buscar la cadira, d'emmullar la cadira, de tenir-ho tot a punt, repassar totes les ceres, això. Hem passat ben bé tot un any de procés. O sigui, és una cadira, però necessita un procés de... Allà on acabem nosaltres realment l'escultura és a la cera. El que nosaltres fem a la cera sortirà exactament en bronze. Estem esperant aquest... Jo no sabia en cap moment que això no havia de passar per l'alcalde. Però clar, l'alcalde és el director del... No sé si ben bé la paraula és director, però és el director del museu. És el que té l'última paraula. Tot el procés està fet de dalt a baix. De fet, ara què faltaria? La firma de l'alcalde. La signatura de l'alcalde? I en quin procés està l'escultura? Està finalitzada? No. No puc finalitzar l'escultura fins que l'alcalde no firmi. Perquè no puc fer el procés si no hi ha l'encàrrec. El que passa és que si jo m'he adelantat a buscar la cadira durant l'agost, perquè això s'havia d'inaugurar per febrer, havia de tirar endavant tota una sèrie de necessitats. Quan comença a arribar el desembre, em diuen que això no es farà per febrer, que necessita tot un munt de papers, que no comprenc, perquè els papers que se'm demanen, i ara has de passar per l'abogat, i has de passar per aquí, i has d'anar al gestor, són increïbles. Per fer una escultura, per fer un bloc de pisos, és possible que sigui la necessitat. Jo tinc que tenir una assegurança de que l'escultura, mentre es traslada des de Vilassar de Dalt, que està a la foneria, fins a Badalona, tinc que tenir una assegurança que no faci mal a ningú. Que no s'entén. No s'entén que a mi se'm demani que tinc que tenir uns papers conforme, no dec res a Hisenda, no dec res a la Seguretat Social, que si puc comprovar, poden comprovar que la meva valia és aquesta, si jo soc un artista, clar, diu, i a la meva generació, tots autodidactes. Ara porto 55 anys al món de l'art. Ara aquest no és formalment l'impediment perquè aquesta escultura no acabi
doncs, exposada als carrers de Badalona, no? Sinó és, segons el govern, doncs, aquest cost final, és el pressupost. No és real el cost. Uh-huh. Jo he fet escultures. He fet escultures a Miami, he fet escultures a tot arreu del món. La foneria es fa càrrec a l'Ajuntament. Llavors, en aquest cas, em diu, no, faràs càrrec de tot. Foneria, transport, assegurances, tot. Faràs càrrec de tot, vale. Hi ha aquest pressupost, jo m'ajusto amb aquest pressupost, que em diuen ells, no, jo no poso el pressupost, el pactem, el pressupost. Aquí hi havia un pressupost fet des del, em sembla que és el 17, aprovat per l'Ajuntament, pel ple de l'Ajuntament, de 100.000 euros. Llavors, no arribem a 100.000 euros, arribem a 79. Uh-huh. Però clar, amb aquest 79 hi ha d'haver tot el meu IRPF, hi ha d'haver-hi tota la foneria, hi ha d'haver tots els treballs de transport i de repàs, aquí ha de ser-hi tot. Es posa en el paper. Jo tinc un contracte que posa tot això. Susana, tant d'això, tant d'això, tant d'això i tant d'això. Susana, malauradament a tu tot aquest procés et sona també. Jo voldria fer un, ho diré en castellà perquè s'enteri tot el món, un llamado internacional, un international calling, de que a Badalona hi ha un perill molt gran, perquè el matxaque que ens estan fent els artistes, bueno, és perillós, definitivament és perillós, i bueno, qui es vulgui arriscar a treballar amb l'Ajuntament de Badalona, perquè és que se'm regira l'estómac. O sigui, és que escoltar el que ell està dient amb la situació en què ha quedat, escoltar el tema de les clàusules infinites, l'agonia d'ella ha durat un any, la meva va durar quasi cinc, amb l'ara sí que sí, ara sí que sí, i tot el que hi ha en joc, tot el que hi hem invertit, tot el que hi ha en joc, és el que em feia a mi tenir fe, tenir fe, perquè era, o sigui, un abús absolutament i total. I l'has perdut ja, la fe, que l'escultura de Camarón de la Isla pugui realment... Home, i tant! La fe de fer l'escultura, la fe amb l'Ajuntament, la fe amb la directora del museu, la fe amb qualsevol autoritat d'aquí de Badalona que digui alguna cosa. El tema del contracte és una anomalia i una aberració. Això no és el procediment habitual amb altres ajuntaments? La paperassa que es demana... Aviam, jo he treballat amb l'Ajuntament de Badalona anys enrere. Vaig fer el Manolo Escobar, encarregat per l'Ajuntament. Pel mateix alcalde que ara impedeix l'obra d'en Pere. I tot va fluir perquè ho volíem fer. És que jo crec que és un problema de voluntat. Quan els encares fan un tipus d'explicació i un tipus d'expressió com si hi hagués algo que no poden dir. S'escuden sempre amb l'intervenció, per exemple, com si fos allà una cova on no hi arriba ningú ni se li pot qüestionar res. Quan intervenció el que té a veure és que sigui coherent i ja està, que sigui coherent el que s'està comprant, el que s'està demanant amb el pressupost i aprovar-ho i pa fora. Tot el que més són, no sé, en el cas d'ell, per exemple, hem de pensar que hi ha una mano negra política. En el cas meu, hem de pensar que hi ha una mano negra política. També, per un costat, parlem d'un alcalde assassinat pel franquisme, per l'altre costat parlem d'un cantaor de flamenco, gitano, bla, bla, bla. No sé, tot sona molt lleig, la veritat, que jo no... I has arribat a pensar, tu, en aquesta mà negra? És que existeix, i més ser la cuna. Home, és que si no, no m'explico. No m'explico, o si el mal funcionament és tan immens que tant si és un mal funcionament immens com maldat, les dues coses són terribles, perquè en mans de qui estem, o d'una força molt nefasta, o d'uns ineptes igualment nefastos. Susana, amb l'encàrrec de l'escultura de Camarón de la Isla, quants diners has arribat a perdre? Doncs alrededor de 20.000 euros. Sense comptar les hores treballades. No, comptant hores treballades. Sí, molt de temps i molta inversió també. Molta inversió i al final pues, es va perdre. En el meu cas es va perdre el motllo i perquè va passar molt de temps. Mai ningú em va donar la cara. De fet, la pròpia directora del museu
era la que cada 3 mesos, cada 5 mesos, en plena pandèmia, tots tancats a casa, rebia jo la notificació que deia Susana, ara sí que sí, ara ens hi posem. I jo pensant, ah, i abans no? Portem un any, portem 8 mesos i no us hi heu posat, i ara sí? Però bueno, que ja dita per lo que a mi em comporta el fet de... Jo he denunciat i jo he parlat, però també necessitava estar en bons términos, perquè si et posa algú de cul, em sembla que a mi se m'hi va posar algú de cul ja d'entrada. Clar, Pere Coll, en el teu cas, també hi ha hagut una pèrdua ja econòmica? Sí, lògicament sí. Jo sóc un jubilat, he hagut de donar-me d'alta durant més de 7 o 8 mesos, tot que cobres la meitat, pagues la meitat, però realment tot això suma. Tot el que he hagut de gastar amb advocats, el que he hagut de gastar amb gestors, i el que les meves hores no les conto. O sigui, he hagut d'estar repassant el motllo, preparant el motllo, tot, preparant tot això, jo això no... Dones l'encàrrec per perdut? No. No. No, no, no. De fet, estàs en mans d'advocats. Bueno, sí, he passat amb una advocada perquè, com ho veu, perquè clar, tota la gestió està feta, tota. No hi ha denúncia per això, encara no. No, encara no. No, però jo no tinc cap comunicació de l'alcalde. El que hi ha discrepàncies per el que ell explica, però jo no hi tinc cap comunicació, ni a favor ni en contra. En canvi, de la directora del museu, haig de dir que en el moment que es va pressupostar la meva peça, es va baixar el preu de la peça per poder fer l'encàrrec que havia preparat. O sigui, hi ha uns cèntims que vol destinar a anar amb ella. Això em va dir a mi. O sigui, inicialment, ara això m'ha costat d'entendre, eh? Sí. Inicialment, l'encàrrec de l'escultura en homenatge a l'alcalde Xifré tenia un pressupost de 100.000 euros, que ha anat baixant fins a aquests 79.000, que és el que ja ha pactat. Correcte. I aquesta diferència de 20.000 euros... A mi em va dir que volia que fos per ella. Entenc que no en tens coneixement, Susana, d'això. Mira, jo penso que com jo em sento, és que jo no vull seguir explicant com han abusat de mi, sinó que li posem el punt a per què passa això, per què són impunes a que aquestes coses puguin passar, si no tenim ningú verdader interventor de veritat que intervingui en aquest tipus de situacions. Com és possible que passi? Per què no hi ha transparència? Per què no s'explica? Per què ara es gasten 250.000 euros en un arbre que és efímero? No, perquè si diguéssim serà algo que quedarà instal·lat i durarà... No, és efímero. I per lo que veig s'està muntant, no sé quin drama hi haurà darrere, a lo millor després ens haurem de reunir amb l'empresa que ha fet l'arbre també. Però aparentment, per a desembolsillar 250.000 euros, aquí és que enfrontem un tipus de contracte com el que ell i jo, com a artistes, hem tingut que enfrontar com si fóssim grans empreses, que hem de demostrar solvència, que hem de demostrar de tot. I això ha fluït i ho està muntant superràpid. Això penso, o sigui, jo a més, en el meu cas ha sigut hasta la sacietat explicar exactament què va passar, en quin moment em van enganyar i com va anar i patatim, patatam. Però jo, en el punt en què estic, és posem el foc allà, ara. Posem el foc a on estan sortint aquest tipus de situacions i ningú les confronta. Tots és com que, oi, escolta, no hi ha dret, aquesta gent com es porta. Què vol dir? Què vol dir? O sigui, qui ens està governant? Qui està fent les lleis en les que ells es defensen? No, perquè ara contractar és molt difícil. Molt difícil és fer una escultura, no te jode. Ara, vosaltres teniu un precontracte com a artistes amb l'Ajuntament, entenc signat. Tinc un contracte total. Tens un contracte total. Amb la qual cosa confies que acabaràs cobrant aquests diners. Sí, perquè inclús ha passat per el més difícil que dèiem, que era passar per l'administració. Vull dir que l'interventor és la clau final. Si ha passat fins a l'interventor, ha passat tots els departaments. Cosa que, ja dic, en un any s'han posat moltes pegues estranyes, que dius, ara ho has de passar per aquí, ho has de passar per allà. Però no, jo tinc tots els papers signats, tant per l'Ajuntament com per el museu, però signats. Llavors, això ha passat per intervenció signada. Tots aquests documents estan a l'alcalde, a la taula del senyor alcalde. El senyor alcalde només ha de firmar i el senyor alcalde s'agafa que és cara, cosa que jo no sé com ell valora una obra, si pot ser cara, si pot ser barata i tal, quan és una obra que se m'ha encarregat a mi. Jo no he anat a oferir una obra. Estava previst que aquesta obra s'inaugurés el mes de febrer del 2024. Sí, senyor.
Si... No, no, 23. Del 2023, o sigui, ja anem amb retard. Exacte, portem un any de retard. Fins quan esperaràs aquesta signatura de l'alcalde? No, fins que l'alcalde m'afronti a mi, parlem jo i l'alcalde. Si l'alcalde diu això no ho faràs mai, llavors jo passaré amb l'abogat. Estàs esperant la trucada. És lògic. Si l'alcalde ha demanat el meu telèfon per trucar-me, serà avui, serà demà, però m'haurà de trucar. La regidora de Cultura d'aquest moment ha demanat el meu telèfon. Suposo que és per trucar-me. No has parlat encara amb la regidora, eh? Tampoc. Tampoc. El nou govern. Creieu, evidentment em penso que sí, no? Que l'escultura doncs, té una signatura pendent a la ciutat de Badalona. De fet, la setmana passada parlàvem amb en Josep Maria Camí a raó de l'exposició que s'està fent de la seva obra també al municipi i ell mateix ho reconeixia, deia crec que Badalona és la ciutat que menys escultura té exposada a la via pública de tot l'entorn. Hi coincidiu? Sí, jo tinc una frase sobre això. Jo sempre explico quan inauguro una escultura que a la casa que hi ha llibres, música i art, el nen no és el mateix que a la casa que no hi ha llibres, música i art. El públic hem de fer el mateix, posar obra pública, perquè serà l'art que viuran els nens. Jo porto cap a unes 200 caminades a l'escultura de nanos d'escola. Entenen molt més bé una cadira amb uns forats que un home estirat a terra, o un cap d'un alcalde. Jo crec que puc dir que és una de les obres més impactants que he fet. N'estic molt satisfet d'aquesta obra, per l'evolució que dona. Tinc que tenir unes 200 fotos de gent sentada a la cadira, que me la van enviant. És una cadira que és una escultura que és molt participativa. Està a res de carrer i, a més, té la possibilitat de seure-hi. O sigui, per a mi és una escultura importantíssima per reflexar un alcalde. Una vegada revist l'hoquei, si l'acabes rebent, quant temps trigaria l'escultura? 20 dies. 20 dies i ja estaria disponible. Ja estaria disposada. Tot està a punt. Si us fixeu, per entendre la història de la humanitat, des de molt enrere, de lo que tirem és de les escultures que s'han trobat. Sí. És una manera d'explicar-nos a nosaltres mateixos, de marcar hitos culturals, hitos de creixement, d'evolució, de gent que ha portat coses, de coses que han passat, que és el que ens va formant com a xarxa, com a societat i com a éssers humans que hem escollit no viure ermitanyos en una muntanya, vivim en societat, no? Aleshores, l'escultura té aquesta dimensió, no? Més enllà de les tres dimensions, té aquesta quarta dimensió que explica i es queda, a més, no? Però bueno, sí, Badalona té una deuta amb l'escultura, no sé, Badalona, no tinc paraules jo ja per Badalona. Tornaries a acceptar un encàrrec de l'Ajuntament de Badalona, Susana, tu? Ho tornaria a fer sota unes condicions que no sé si ells acceptarien, clar. Unes condicions de seguretat, o sigui, hauria d'acceptar l'encàrrec blindada, no? És com, doncs... Pues sí, em diuen que si vull pujar a l'Himàlaia per la primera vegada i vaig anar ingènua, sense saber de què em tenia que preparar, aquesta vegada aniria preparada i si no se m'accepta així. El que diu ell, per exemple, de que et diuen que tu tens que fer càrrec de tot, econòmicament, fins al final del projecte, i al final del projecte entregues la factura i aleshores et paga tot. Això, o sigui, som escultors, estem treballant amb materials cars. O sigui, per jo poder fer el meu ofici, que tinc que ser? Rica, per poder invertir i després, o sigui, financiar, no? Financiar. I el pitjor de tot és que, a més et diuen, no, tu no et preocupis, tu en el pressupost l'infles com tal de subvenció, o sigui, després poder cobrar la subvenció que tu has fet, el finançament que tu has fet, no? Aleshores no és un problema de diners, és un problema administratiu, és un problema que la gent que té tarees i feines a fer les fa malament, són ineptes, les fa malament. O sigui, com se li pot demanar a un artista, no a una empresa, estem parlant d'altra cosa, a un artista... Que avanci tots aquests diners. Que avanci tots aquests diners. Això no ho fan altres ajuntaments? O sí que és no he treballat amb altres ajuntaments. Sí. I no ho fan? No, l'únic que et fan un altre ajuntament és dir, nosaltres fem càrrec, de la foneria... Per exemple, per exemple. Quants són els diners de la foneria? Perquè ens fem una idea. Ens anem a 25-30 mil euros.
O sigui que d'aquests 79.000 euros de l'escultura, 30.000 anirien a pagar els costos de foneria. No. Sense comptar transport, sense... Sí, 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 tot, tot són altres coses. Que no passa res, que és normal, que és un preu normal. El que no és un preu exagerat i car. L'únic que hi ha un problema a la nostra generació, que és la que et deia, que és que no tenim títols. Nosaltres no hem anat a Belles Arts, no tenim títol de Belles Arts, almenys però la meva generació. Però aquest no és el problema. Sí, és el problema. Perquè llavors tens que fer tota una sèrie d'escrits demostrant qui ets. Ja. Que tens escultures a Miami, que tens escultures a Badalona, a Barcelona, que tens escultures a Madrid, que tens escultures... I demostrar tot el que has fet, amb una condició que si és de menys, em sembla que són de 7 anys, has de pujar el preu. A quin preu els hi has fet, com els hi has fet... Això és humiliant. Això és humiliant. Totalment. Llavors vull dir... Totalment, és una falta de respecte. Si jo demano un preu i no es concedeix, ho trobo normal. Jo poso el meu preu, s'agrada o no s'agrada, però si a mi em donen el preu fet i em diuen, ha de ser aquest preu, jo dic, haig d'estudiar si em va bé o no em va bé. Exacte. Llavors l'únic que puc fer és dir, sí, m'interessa, firmem. No, encara no es pot firmar, però jo tinc el precontracte. El precontracte que diu que si tardo tants dies a no col·locar l'escultura, tinc una penalització de tant per cent de cada peça. O sigui, tot això, dintre del món, no sé, si fas un bloc de pis, ho trobo normal, el que no ho trobo normal per fer una escultura. Una què faran escultura. Per fer un quadre, comprar un quadre a l'Ajuntament de Badalona? Què Susana, farà? Tu renuncies a interposar cap denúncia per mirar de recuperar part dels diners invertits? Sí, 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 jo no tinc manera de fer-ho. En el meu cas... No hi havia aquest precontracte. Sí, hi ha un precontracte que no està firmat, perquè aquest precontracte amb el qual m'han estat marejant durant 4 anys i en el qual ell diu hem lograt fer-ho tot i entremig van passar moltes coses estranyes, aquesta frase... Complicades. Durant 4 anys, cada cop que teníem un plec de precontracte, de clàusules, que dius, però on aneu a parar? A més, clàusules que, clar, m'acabava tenint que posar a investigar, i hi havia clàusules, per exemple, que estaven obsoletes o que no tenien res a veure amb el projecte. Torna-les per atràs, després silenci institucional, després t'ho tornen a enviar tot i te'n dones compte que allò no ho han arreglat, torneu a mirar tot perquè ja no sé què han tocat i què no han tocat. Quatre anys. Aleshores, jo el que tinc és això, aquest intercanvi infinito d'e-mails, de whatsapps, de contractes per riu i per abajo, precontractes o el que sigui. Firmat no hi ha res. Jo tinc que pagar un advocat, ja anem per 20.000, quan em poso ara? Sí. I si no guanyo, i contra la bateria de l'Ajuntament, com que no hi ha res firmat, depèn de qui em trobi, dirà, lo siento señorita, però vostè ja se nota que és molt passional. Jo amb tot firmat tindré problemes. Exacte, tot firmat. Exacte. I tot preparat Susana, i firmat. Ruiz i Pere Coll, moltíssimes gràcies a tots dos per haver-nos acompanyat. Esperem que aquesta situació es desencalli o, com a mínim, doncs, haver ajudat a transmetre també aquesta sensació d'impotència en la que us trobeu, entenc, tots dos. Que vagi molt bé. Adéu. Jo espero i desitjo que això es posi sobre la taula, no el nostre cas, sinó com ells estan operant. És amb el que ens hem de fixar. Gràcies, queda recollida la idea. Que vagi bé. Gràcies. Ràdio Ciutat de Badalona.